Bé, anem a cantar una cançó que diu que jo sóc un artista que arriba de París. Vosaltres, quan jo canto, jo sóc un artista que arriba de París, vosaltres teniu que contestar, tu eres un artista que arribes de París. A veure, Tu eres un artista que arribes de París. I quan jo diga, sé tocar molt bé... Nosaltres també. Nosaltres també, d'acord? Doncs bé, anem a provar els instruments, vale? Quan vulgueu. Jo sóc un artista que arriba de París. Tu eres un artista que arriba de París. Sé tocar molt bé. Nosaltres també. Ara mireu la trompeta, una mà aixina i l'altra aixina, va, toque la trompeta. Jo sóc un artista que arriba de París. Tu eres un artista que arriba de París. Sé tocar molt bé. Nosaltres també. El violí, una mà aixina, la mà esquerra i l'altra per fer l'arqueta aixina. Toca el violí. Violí, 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 violí. Pa, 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 pa. Jo sóc un artista que arriba de París. Tu eres un artista que arriba de París. Sé tocar molt bé. Nosaltres també. Este instrument és més difícil perquè són esplats, i esplats és xin, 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 xin. Anem a veure. Sé tocar molt bé. Nosaltres també. I jo toco els plats. Xin, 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 xin. Jo sóc un artista que arriba de París. Tu eres un artista que arriba de París. Sé tocar molt bé. Nosaltres també. Toca el saxofó. El saxofó és una mà així a la boqueta i l'altra així darrere el culet, ma? Toca el saxofó. Ja està.